Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada, sens dubte, la calor ha sigut la protagonista d'avui i ho serà també de cara als pròxims dies. No hem tingut apenes més que alguns núvols en començar el dia en les comarques més centrals de València, en algun punt del nord d'Alacant, també en la franja més litoral s'han vist alguns núvols en començar la jornada, però el dia ha sigut clar, assolellat i sobretot molt calorós. Veiem núvols baixos al litoral de Galícia, del Cantàbric, del País Basc, on l'oratge no té res a veure amb el que hi ha a la resta de la península, perquè ahir les temperatures es mantenen a ratlla i fins i tot arriben a caure algunes gotetes. La notícia del dia, les temperatures, hem de parlar més de comarques que de poblacions, a l'Alt Palància, la comarca de Serrans, la Coda de Muz, Plana d'Utiel, Requena, Camp de Túria, Vall de Cofrents, Allora, la Ribera, la Costera, el Canal de Navarrés, l'Alcoià, el Comtat, Villena, tota la zona de les Valls del Vinalopó, temperatures per damunt dels 35 graus i a molts observatoris tocant els 40 graus, un dia de moltíssima calor que es mantindrà els pròxims dies. També han pujat les temperatures en zones de litoral, només a l'observatori de Cullera o al de Torrevieja. Els termòmetres han baixat, han marcat valors per davall dels 30 graus i destacar també temperatures molt altes a l'extrem nord de la comunitat, amb aquests 34 graus de temperatura màxima que han registrat avui a Morella. Demà, si fa no fa, un dia molt paregut al d'avui, alguns núvols baixos en zones de litoral, temperatures mínimes sense canvis o amb tendència a pujar, la nit serà difícil de dormir en les zones més pròximes a la costa i de vesprada alguns núvols decoratius al cel i temperatures tan altes com les d'avui. Temperatures que potser poguerem baixar algun grauet, però encara trobarem valors al centre i a l'interior entre els 35 i els 38 o 39 graus i a la costa també valors entre els 31 i els 33 graus. Temperatures també per damunt dels 30 graus a les zones més altes de Castelló. Amb aquestes condicions es manté el risc d'incendis forestal molt alt a tota la comunitat valenciana. Cal extremar les precaucions estos dies de calor, perquè la calor es mantindrà també de cara als següents dies. El mapa de previsió ens mostra com divendres potser tinguem una lleugera baixada de temperatures a l'extrem nord de la comunitat amb entrada de vents de mestral, es mantindran sense canvis o un o dos graus més baixes al centre i cap al sud, i el cap de setmana poca cosa a destacar. Tindrem oratge estable, vents fluixos, encara una miqueta de mestral podria bufar dissabte i diumenge a l'extrem nord de la comunitat, però a la resta de la comunitat vents fluixos, variables i no tanta calor, però encara ambient molt calorós al centre del dia. Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litotúria ha patrocinado l'Orache.